Bon dia a tots i a totes. Us donem la benvinguda a aquesta tercera sessió de videoconferència sobre el control de mosquits. Us volíem comentar una sèrie de qüestions tècniques abans de comentar i després dues cosetes abans de donar pas al Carles Aranda. Doncs, en un primer moment, dir-vos que aquesta videoconferència serà gravada, o sigui que la gent que no, diguéssim, que no vulgui sortir en pantalla, doncs pot desactivar la part de vídeo. Respecte a la qüestió d'intervenir, el micro en un principi estarà apagat durant la intervenció del Carles Aranda, però després, a l'hora del torn de preguntes, s'obrirà i podeu fer les preguntes que vulgueu, o bé doncs, intervenint directament amb alçada, vull dir, clicant a la pantalla, o bé doncs, podreu també intervenir si teniu problemes de so en el xat. També, vull dir, per controlar millor la sessió, doncs, la gent que no ho hagi fet, quan surt la seva imatge es pot renombrar i posar el seu nom i la seva institució. Bé, doncs, donades aquestes petites instruccions tècniques, el que us volíem comentar, o sigui, és un parell de cosetes, o sigui, el tema d'avui, les inspeccions entomològiques deriven d'un protocol d'actuació establert que està acordat per les diferents institucions que participen, vull dir, en aquest tema, que és l'Agència de Salut Pública de Catalunya, tant els serveis regionals com els centrals, les diputacions, els serveis de controls de mosquits, i bueno, s'ha establert un protocol. Llavors, per facilitar la tasca dels ajuntaments, en el nostre lloc web tenim una fitxa de sol·licitud d'enquesta entomològica que dona peu a la realització d'aquestes inspeccions. Doncs només dir-vos que aquesta fitxa s'ha de signar electrònicament i trametre per PareACAT. O sigui, això és important des del punt de vista administratiu perquè ens permet la traçabilitat i després fer els informes estadístics. De vegades això doncs, es fa a posteriori de fer la inspecció, però cal que els ajuntaments que esteu aquí presents tingueu present que és una cosa, vull dir, que s'ha de fer, vull dir, aquest tràmit administratiu és important. Bé, doncs ja, vull dir, ara ja ens queda la presentació del ponent. Aquesta sessió la farà el senyor Carles Aranda. Carles Aranda és doctor en biologia, responsable de l'àrea natural rural i de vectors del Servei de Control de Mosquits del Baix Llobregat. També és investigador del Centre de Recerca en Sanitat Ambiental, Cresa IRTA, i bueno, és una persona que és de la més coneix, que, vull dir, coneix molt bé el tema del mosquit tigre. Com vosaltres ja sabeu, aquest mosquit tigre es va descobrir per primer cop el 2004 a Catalunya, al municipi de Sant Cugat, i cal dir que el Carles Aranda va fer els treballs de camp i recollir les mostres d'aquests mosquits. O sigui que en un principi ho coneix el tema des del principi. Quan vulguis, Carles, doncs pots començar i ja. Perfecte, molt bé, gràcies, Manel. Doncs espero que em sentiu tots bé i ara el que farem de seguida serà compartir la pantalla per començar la presentació. Espero que l'estigueu veient ja. Doncs bé, el que realment volem amb aquesta presentació és que els tècnics municipals sapigueu ben bé com actuar quan rebeu una notificació de que hi ha un cas d'arbovirosi en el vostre municipi. Alguns de vosaltres que sou de municipis grans o que teniu una bona estructura o que ja heu rebut avisos, ja sabeu de què va, però sobretot els municipis petits, de vegades quan us arriba un avís d'aquest estil, clar, crea una mica de desconcert o no saber exactament què és o com actuar. Doncs la idea d'aquesta presentació és això, que no us vingui tant de nou quan us arriba una notificació de que hi ha un cas d'arbovirosi. Aquesta presentació també és, podríem dir, una continuació de l'altra que vam fer de les arbovirosis a Catalunya, però es pot seguir perfectament sense haver seguit l'altra.
sí que faré un petit recordatori per tenir ben presents uns quants conceptes claus, que és el que ara mateix us comentaré. A veure, perquè... Ara. Mireu, primer de tot, cal tenir ben clar que és una arbovirosi. Una arbovirosi no és més que una malaltia causada per un virus transmesa per un artròpode. I té aquest nom de l'acrònim de l'anglès d'Arthropod Borne Virus. Per això es diu arbovirosi. Aquestes arbovirosis tenen cicles diversos. I en aquest cas us presento un, que és el del virus del Nil Occidental, que de fet és present a Catalunya. És més que res perquè tingueu una idea de com funciona. En aquest cas, el virus és un virus que afecta a les aus salvatges, també poden ser aus domèstiques, i és transmès per mosquits, en principi del gènere Culex, de tal manera que hi ha un cicle de transmissió de mosquit infectat a au infectada, a au per infectar, perdó, i al revés també. Però de tant en tant és possible que el vector piqui a humans i altres mamífers. I també pot transmetre aquesta malaltia doncs, a humans i altres mamífers. Però els humans i aquests altres animals som, diguem-ne, al final de la via de transmissió, en aquest cas. Som un cul de sac. Per què? Perquè encara que ens piqui a nosaltres un mosquit, no es pot transmetre la malaltia perquè justament amb aquest virus no es dona viremia a la sang en humans. Per tant, encara que un mosquit ens piqués, no el podríem infectar. En canvi, amb les aus sí que hi ha viremia a la sang. Per això és una malaltia típica d'aus salvatges i d'aus domèstiques, però que de tant en tant pot arribar a humans i altres mamífers. Doncs bé, això seria un exemple del que és un arbovirosi. I, òbviament, si hi ha aquestes malalties és perquè hi ha un artròpode que ho transmet, i en concret mosquits. I per què? Perquè, com sabeu, els mosquits són hematòfags. Necessiten les femelles sang per poder fer una posta d'ous. Si no hi hagués aquesta alimentació sanguínia, no podrien fer la posta. Per tant, ja veiem què és una arbovirosi i ja veiem el paper que juguen els mosquits, que a més és un paper que no tenen més remei que jugar-lo perquè necessiten aquesta sang. I una altra cosa molt important també, si no vau estar en l'altra xerrada que vam fer sobre aquests temes, és que els mosquits tenen una fase vital aquàtica, cosa que ja veureu que és molt important per entendre les mesures de control que es poden recomanar. Les larves són completament aquàtiques. Si no tenim aigua estancada, no tindrem mai mosquits. Això és una cosa clau i que cal recordar. Llavors, els mosquits poden transmetre moltíssimes malalties. De fet, estan considerats els animals més perillosos pels humans perquè causen milions de casos de malaltia i també moltíssimes morts. Veieu que no únicament són virus el que poden transmetre, també poden transmetre microcucs, filàries i protozous, com és el cas de la molt coneguda malaltia anomenada paludisme malària. Però ara nosaltres estem parlant de les arbovirosis. I aquí n'hi ha moltíssimes. La febre groga, chikungunya, dengue, diferents tipus d'encefalitis, la febre del Nil Occidental i el Zika. Algunes d'aquestes malalties s'han fet molt conegudes perquè s'han donat epidèmies mundials que ha sortit molt a les mitjans. Però de totes aquestes, diguem-ne quines són les que es poden arribar a afectar. Doncs mireu, aquí he intentat fer un resum de les més properes que tenim a Europa. I així, per exemple, el virus del Nil Occidental, a Europa, en els últims anys hi ha hagut milers de casos, són malalties autòctones, en aquest cas. El virus del Nil Occidental no és que vingui importat, són casos autòctons. Mireu, el 2018, més de 2.000 casos, hi van haver-hi 180 morts. Clar, també amb el tema de la pandèmia del Covid-19, això potser ha quedat en un terme molt llunyà, però realment el 2018 s'estava creant una gran preocupació al respecte. El virus del Nil Occidental ha continuat afectant a Espanya el 2020, en plena pandèmia. Va haver-hi molts focus en cavalls, 77 casos en humans a Andalusia, amb 7 morts. I aquest 2021 ha tornat a haver-hi casos a Andalusia, si mireu els mitjans, veureu què surt, i fins i tot també hi ha hagut una mort.
a Catalunya, com també comentarem, hi ha hagut casos, però aquests casos han sigut o bé en cavalls o bé detectats en aus, i aquest any, per primer cop a Catalunya, també s'ha trobat en mosquits. S'han trobat mosquits infectats. La resta de virus, com el chikungunya o el dengue o fins i tot el zika, podrien ser transmesos, però per aquesta altra espècie, per mosquit tigre. I també, perquè ho sapigueu, per si alguna vegada us apareix, encara que no siguin virus, sobre la malària, que és un plasmodi, el plasmodi falciparum i altres espècies, també encara tenim el vector i podria arribar a haver-hi algun cas autòcton, però de moment a Espanya només hi ha hagut una sospita d'un cas autòcton. És a dir, que la malaltia de la majoria de malalties transmeses per mosquits seran les que trobem al voltant del virus del Nil Occidental, chikungunya, dengue, i seran transmeses en primer cas per Culex pipiens i l'altre per l'Aedes albopictus. I per últim, diguem-ne de recordatori d'aquests aspectes per entendre una mica com es fan les inspeccions, insistir en que de les espècies que tenim detectades a Catalunya, l'Aedes albopictus és el vector principal de dengue, zika o chikungunya, i per virus del Nil Occidental el vector principal és Culex pipiens, encara que hi ha totes aquestes altres espècies que es consideren vectors secundaris. Això vol dir que són vectors que no tenen un paper tan rellevant o fins i tot pràcticament mínim en la transmissió. En aquests casos, ara ho parlarem, però perquè ja ho tingueu present, la immensa majoria dels casos són importats. La gent que arriba aquí malalta perquè l'han agafat fora del nostre territori. Se'ls manifesta aquí, excepte algun cas que ja veurem de casos autòctons que hi ha hagut. Però per la resta, pel virus del Nil Occidental, els casos tots ells són autòctons. Llavors, com us ha comentat el Manel, clar, en aquest escenari va arribar un moment que des de Salut van considerar molt convenient haver de fer un protocol per veure com es gestionaven aquests casos que anaven increment. Sobretot en el moment en què es va fer, el 2014, hi havia hagut un increment d'aquests casos de dengue i chikungunya que venien d'altres llocs. I el perill quin és? Doncs el perill seria que, ja que tenim un vector capaç de transmetre aquests virus, doncs una persona que vingués aquí infectada i que estigui epidèmica, si li pica un mosquit, es pot desenvolupar la transmissió del cicle. I després d'aquest primer cas importat, podrien haver-n'hi més vector. Per tant, es va desenvolupar aquest protocol per la vigilància i el control de les arboviruses importades transmeses per mosquits a Catalunya. Però en els últims dos anys ja s'ha vist que, pel cas del virus del Nil Occidental, doncs el virus està circulant contínuament a Catalunya, a altres llocs de la península, com Andalusia. Hi ha moltíssims casos, no sols en cavalls, també en humans, en morts, i llavors s'ha acabat elaborant un altre protocol específic per la vigilància i el control de la febre del Nil Occidental. Doncs fet aquest preàmbul, el que cal dir és què és el que passa quan es produeix una notificació d'un cas d'arbovirosi en una persona a Catalunya o en el cas del virus del Nil Occidental també si es detecta en un animal. Doncs el que es va començar a fer des del principi era que per aquestes inspeccions entomològiques el que volen és, com ho veiem ara, determinar quina és la situació entomològica en la zona on hi ha el cas i posar els mitjans per intentar aturar una possible transmissió, el que es va pensar és que els serveis de control de mosquits públics que hi ha a Catalunya podien encarregar-se de fer aquestes inspeccions. També a la ciutat de Barcelona, l'Agència de Salut Pública, per la seva banda, també fan aquestes inspeccions directament des de la ciutat de Barcelona. I també heu de saber que en aquest últim any el CRESA, dintre de l'IRTA, que és el Centre de Recerca en Salut Animal, també s'està encarregant de fer inspeccions entomològiques a les províncies, a les demarcacions de Tarragona i de Lleida. Doncs bé, en principi es va considerar que els serveis de control de mosquits eren els que havien de fer les inspeccions entomològiques
I en el nostre cas, els que estem al Baix Llobregat, doncs fa ja bastants anys que funcionem, actuem sobre pràcticament tot el Baix Llobregat, més l'Hospitalet de Llobregat, més una part del port, també actuem al port de Prat. Òbviament fem servir control integrat com a tot arreu. Estem al Prat de Llobregat físicament, aquí veieu l'edifici que compartim al Parc Agrari, i des del 2014, com heu vist, doncs també fem aquestes inspeccions entomològiques. D'inspeccions entomològiques, aquí veieu des del 2014 com ha anat evolucionant la quantitat que es fan. Nosaltres, a la demarcació de Barcelona, aquí no es compta la ciutat, com ja hem dit, ho fa l'Agència de Salut Pública de Barcelona per la seva banda, doncs hem arribat a fer fins al 2020 184 inspeccions i a tota Catalunya s'han fet 575. Si veieu aquesta línia, que és la suma de totes les inspeccions, ha sigut una mica irregular i sobretot el 2020, en plena pandèmia, doncs pràcticament han desaparegut. Cosa que és comprensible perquè la gent va deixar de viatjar i, per tant, totes aquelles arboriosis que havien importades doncs pràcticament es van aturar. En el nostre cas, a la demarcació de Barcelona, no en vam tenir cap. Però sí que n'hi ha hagut per virus del Nil Occidental, que és aquesta petita colònia. També us he de dir que aquest any també s'han començat a fer algunes inspeccions, però poquíssimes, algunes de les quals han tingut relació amb el virus de l'inocidència. Però vaja, aquí es feu una idea de més o menys la quantitat d'inspeccions que arribem a fer. I aquí, de les que fem a la demarcació de Barcelona, doncs veieu la seva localització. Pràcticament totes les que no tenen relació amb el virus del Nil Occidental estan relacionades amb la densitat humana. Com més gent hi viu, més agrupades estan els casos. En canvi, en el cas del virus del Nil Occidental, com que el que hem tingut fins ara són casos en animals, les hípiques, les granges, no estan precisament en els nuclis més densament poblats, sinó que estan en un entorn més rural. I ara sí que us parlaré, diguem-ne, de com es du a terme la inspecció entomològica i, sobretot, el paper que ha de jugar el tècnic municipal. El primer que hi ha és, des del moment en què es considera en l'àmbit de la salut que hi ha un cas confirmat d'arbovirosi o un cas que sembla probable d'arbovirosi, se'ns notifica perquè s'iniciï el protocol que preveu la inspecció entomològica. Un cop hi ha aquesta notificació del cas, nosaltres, en aquest cas estic parlant del Servei de Control de Mosquits, recopilem tota la informació necessària per fer aquesta inspecció i ens posem en contacte amb un tècnic municipal. És imprescindible que un tècnic municipal, algun representant municipal, ens acompanyi en les inspeccions perquè heu de pensar que cal que entrem en propietats privades. Llavors, si ens presentem nosaltres, és molt complexa. De fet, ja es va acordar que el millor era que hi hagués un representant municipal que és la persona que ens serveix de contacte amb la propietat privada. Des que també es fan les inspeccions per virus del Nil Occidental, també sovint cal la participació d'un veterinari. Aquí estaríem parlant, per exemple, del cas d'una hípica, en què és possible que calgui el contacte municipal, però a més, els veterinaris ja han estat participant perquè ha vingut a través de la determinació d'un cavall que s'ha convertit en un cas de virus del Nil Occidental. Doncs bé, un cop entrem en contacte amb el tècnic, es realitza la inspecció, que ara veurem com es fa, però que en concret comporta la visita del lloc, es prenen tota una sèrie de dades, es fa una sèrie de tasques i es recullen mostres de mosquits de diferents maneres, per aspiració i per anys. I aquestes mostres s'envien a l'IRTA, al CRESA, per determinar si alguna d'aquestes mostres està infectada amb el virus causant del cas. Amb tota aquesta feina es redacta un informe
que també comporta proposta de mesures de control. Tot això se li envia al municipi i també s'envia a Salut a la Generalitat i finalment es fa una recopilació final de tota aquesta informació. I en tot plegat, en tot aquest cicle, el tècnic municipal és una qüestió clau perquè sense aquest representant municipal no podem dur a terme la inspecció. A més, sobretot en municipis petits, el representant municipal aporta tot un coneixement d'aquella zona, fins i tot de les persones, que molt sovint ens ajuda a fer una inspecció millor. I ara us explicaré ben bé com es fa aquesta inspecció, però abans heu de saber que quan se'ns notifica aquest cas, ja des de Salut se'ns avisa en quin nivell de risc estem en la taula de resposta. En el protocol s'ha fet una taula, aquí veieu una part, i una sèrie de nivells, i fins ara, sempre que hem tingut un avís, en aquest cas no és de virus del Nil Occidental, que ho veurem després, sempre ha sigut a nivell 2, és a dir, que era possible l'aparició de casos a brots, o que era probable, que ha sigut només aquí quan hem detectat algun cas autòcton, com veureu, n'hem tingut algun. En el cas del virus del Nil Occidental és una mica diferent, perquè com que aquí, a banda de persones, també apareixen animals, en especial cavalls, doncs és una mica diferent. Però vaja, més o menys el que volem dir és que només s'ha arribat a un pas previ a considerar que hi havia un brot, ja sigui per virus de Nil Occidental com per la resta dels virus. I ara sí que us comentaré doncs, com es fan aquestes inspeccions. A nosaltres doncs, ens arriba l'avís, ens posem en contacte, com hem dit, amb un tècnic municipal, el qual també o se l'ha avisat prèviament o nosaltres l'avisem. Hem quedat en una cita per anar sobre el terreny, ho hem de fer el més ràpid possible, i llavors anem a fer aquesta inspecció entomològica, que a més cal saber que en el cas de la demarcació de Barcelona es poden fer gràcies al conveni que tenim signat amb la Diputació, que ens dona suport i ens dona suport econòmic especialment, cosa que ens permet poder-les fer de manera correcta. Doncs el primer que hem de fer és establir un perímetre d'aproximadament un radi d'uns 100 metres, segons les circumstàncies que podem fer més gran o més petit. No és el mateix, com veieu aquí, en una urbanització que en un lloc densament poblat, com pot ser, per exemple, doncs, un hospitalet. Establim aquest radi i iniciem la preparació de la inspecció de totes les zones on podem arribar dintre d'aquest radi. A més, també hem d'anar a la propietat privada. I aquí és on el tècnic és imprescindible perquè sense ell no podem contactar amb la persona i no podem entrar a la propietat. Doncs bé, en aquest radi, sobretot en les arboviroses que no són virus del Nil Occidental, que depenen de l'Aedes albopictus, una de les coses que hem de fer és trobar tots els embornals a la via pública que poden ser focus de cria de mosquits. Llavors, en tots aquests embornals, sempre i quan sigui possible obtenir una mostra, mirem si estan secs, si tenen aigua i si tenen larves de mosquits que les determinem. Heu de saber que habitualment hi ha larves de Culex pipiens i també de mosquit tigre, en una proporció variable. Això és una feina que és molt laboriosa i que de vegades no és perfecta del tot, perquè hi ha embornals que és impossible aixecar la tapa perquè estan cimentats o perquè de vegades quan tu hi vas a fer la inspecció doncs hi ha un cotxe a sobre i no el pots apartar. Però també mirem tots els llocs on poden haver-hi cries de mosquits. A més, com que també estem fent inspeccions per virus del Nil Occidental, no únicament mirem on pot criar el mosquit tigre, sinó on cria el mosquit comú. El mosquit comú cria en els embornals, però també en una gran amplitud de focus de cria, com per exemple, veieu aquí, un canal de rec més o menys contaminat. Però tenim tota mena de recipients.
he barrejat una mica les inspeccions d'un tipus o d'un altre, de virus del Nil Occidental i de la resta. Aquí veieu abeuradors d'una èpica. Alguns cops aquests abeuradors estan molt bé, de vegades estan molt malament. I si estan abandonats o els han apartat de l'abast dels cavalls, doncs sovint es queden amb aigua i aquí comencen a criar mosquits. I dels recipients podríem passar-nos la sessió ensenyant diferents tipus de recipients de tot tipus que poden arribar a crear mosquits. Però una de les coses més habituals i que més costa de trobar és la brossa abandonada en vegetació. Aquí veieu un exemple i aquí sembla que no, però en realitat entre totes aquestes andròmines i entre la vegetació hi ha recipients, aquí el que es veu més clarament és aquesta mena de bidó. Dintre del bidó hi havia més cubells i dintre d'aquest bidó i d'aquests cubells hi havia aigua i en l'aigua hi havia la brossa. Però a més, sota la vegetació també hi havia recipients i també quan plou aquests recipients s'omplen i donen cria. És realment complicat trobar tots els focus de cria possibles, especialment si estem en un medi rural o periurbà en un lloc d'urbanització. I també ens passa en llocs tipus més urbà si és molt difícil d'accedir als espais. També heu de pensar el problema d'entrar a les propietats privades. Si és un poble petit, molt sovint quan anem amb el tècnic i quan fem aquesta inspecció, quan passem per propietats privades en les quals sospitem o es veu directament un jardí on hi ha focus de cria, si aquestes persones ens deixen entrar, entrem i els donem recomanacions o mirem què s'ha de cuidar. Però moltes altres vegades les propietats privades estan tancades o no ens donen accés i no tenim la capacitat d'entrar. O sigui, sense un manament que ens digui que nosaltres podem entrar en una propietat privada, si la persona no ens deixa entrar, no hi ha manera de fer. I això sovint complica molt aquestes inspeccions. Però fins i tot trobarem coses com aquesta. Això és un talús d'una carretera que un cop, que de tant en tant ho desbrossen per netejar-ho i mireu com queda, com està abans de que els operaris retirin a tota la merda que s'ha acumulat un cop s'ha desbrossat la vegetació. Fixeu-vos que està plena de brossa plàstica i això quan plou es pot omplir d'aigua. I de fet, ara ho veieu perquè ho han desbrossat, però tot això estava ple de matolls i no es veia res. És a dir, que focus de cria trobem pertot arreu i és molt difícil arribar a trobar-los tots i també és molt difícil prendre les mesures correctes de control. Doncs un cop fem aquesta inspecció i anotem tots els focus que trobem i si hi ha larves o no, també posem paranys de captura de mosquits amb la idea d'obtenir mostres de mosquits adults i poder després analitzar-los, veure si hi ha molts o pocs i enviar-los a la CRESA per fer l'anàlisi. Ho fem amb diferents mitjans, en diferents entorns i també fem aspiracions. Aquí veieu un aspirador entomològic. És una mena d'aspirador normal i corrent, però amb una sèrie de modificacions o de característiques pensades per aspirar mosquits allà on creiem nosaltres que hi poden anar. Doncs bé, amb totes aquestes mostres, nosaltres fem l'anàlisi, determinem quines espècies i les enviem al CRESA pel seu posterior anàlisi. Fem aquesta inspecció entomològica, redactem l'informe, ho enviem, i al mateix temps enviem les mostres al CRESA a on determinen si estan infectats o no. Pràcticament sempre la resposta és que són negatius, que no han detectat res. I quantes d'aquestes mostres obtenim? Doncs mireu, des del 2014 n'hem obtingut 130 mostres diferents. A Catalunya, perquè feu una idea, se n'han obtingut 327. I està molt correlacionat el que es troba a Catalunya i el que es troba a Barcelona. Més o menys trobem la mateixa proporció. Aquestes són les mostres que nosaltres enviem per determinar. I al mateix temps, quan fem aquesta inspecció, ja ve in situ, li diem al tècnic i fins i tot a la gent que està a la propietat,
o bé després ho portem o posem a l'inspecció, donem una sèrie de recomanacions. Penseu que en el cas d'una inspecció feta en els municipis que el Servei de Control de Mosquits del Baix Llobregat actua, nosaltres mateixos fem els tractaments. Però fora del Baix Llobregat, que són la majoria de casos, ha de ser el municipi el que faci aquests tractaments. I, per tant, necessiten tenir una informació de què és el que s'ha de fer. Doncs bé, nosaltres els proposem una sèrie de recomanacions de diferents tipus de possibilitats de control, que són les que veieu aquí. I recordeu, sobretot, com hem dit abans, que els mosquits, a banda d'haver-hi els adults voladors, hi ha la fase larvària, que és molt important tenir-ho en compte perquè sempre és molt millor controlar els focus de cria que haver de lluitar contra els adults. Penseu que el focus de cria es pot localitzar, les larves estan allí, encara no són adults, encara no piquen, i tu pots fer moltes coses contra les larves. En canvi, contra els adults és molt més difícil i no és tan perfecte el seu tractament. A més, comporta una sèrie de riscos perquè mentre que el control contra les larves es pot fer un control simplement físic, eliminant el focus de cria, o un control biològic, en el control dels adults hem d'utilitzar productes químics. Llavors, quin tipus de recomanacions fem? Doncs, en el cas dels mètodes físics, la més típica és, la més clara, la més habitual, és l'eliminació dels punts de cria. Imagineu-vos que anem a una zona i a la persona que viu en una urbanització doncs és una d'aquestes persones que considera que està molt bé guardar l'aigua de pluja. L'aigua de pluja va molt bé per un munt de coses. No se n'adonen que amb aquesta aigua de pluja també estan fent una cria de mosquits. Però què cal fer? Doncs aquesta persona ha de buidar aquests bidons. No pot tenir aquests bidons. També se li pot dir que ho tanqui hermèticament, però ja veieu que això és molt difícil de tancar. Llavors, el que cal és eliminar els focus. L'única manera és, si tu tens un recipient que has trobat amb aigua, el que has de fer és eliminar-lo. No podem tenir aigua estancada. Els altres mètodes són mètodes de control biològic contra les larves. Es poden utilitzar depredadors o, com veureu, productes. Els depredadors típics són els peixos. És a dir, si tenim una bassa de rec, per exemple, i ja de per si ja no està amb una població, diguem-ne, d'adults natural, es poden introduir peixos. Els peixos es mengen ràpidament les larves. Però, sobretot, es poden fer tractaments amb productes biològics i tenim la sort que tenim, diguem-ne, dos bacteris, que són aquests d'aquí, el Bacillus thuringiensis i el Bacillus esfericus, que es comercialitzen i que es poden aplicar en diverses formulacions contra les larves de mosquit, que són molt eficaços. Aquí veieu, per exemple, un tractament amb un formulat en grànul en un embornal que tenia larves de mosquit. Són eficaços, són molt segurs per la salut, perquè són productes biològics i realment és a tot arreu s'està utilitzant. Però també pot arribar el cas en què es recomana fer un químic. Aquí s'ha d'anar molt de compte, s'ha d'utilitzar biocides específics, han d'estar aprovats, s'ha de tenir tota una sèrie de precaucions i s'ha de saber que, clar, un producte d'aquest tipus doncs, és un producte que sí que té una certa nocivitat, no és com el cas d'un tractament. Aquí veieu un cas molt concret, que és un tractament adulticida en un cementiri, perquè alguns de vosaltres potser ja s'heu trobat, però resulta que els vasos aquests on es posen les flors, si no estan foradats i permeten l'acumulació d'aigua, doncs sovint es converteixen en un lloc de cria de larves de mosquits i hi ha molts adults. I aquí veieu un tractament puntual que es fa en una zona molt concreta perquè s'havia trobat una població molt important de larves. Els tractaments d'adulticides només s'han de fer si realment es considera, si hi ha una població molt concreta i molt elevada en una zona determinada i si realment hi ha un risc important, perquè si no, és recomanable utilitzar qualsevol de les altres mesures. I també el que és molt important és difondre informació entre la gent
que trobem, ja sigui la propietat privada del cas o bé les propietats que hi ha al voltant. Llavors, la manera de fer-ho és difonent algun tipus de tríptic o d'informació. Aquí veieu imatges diferents. Aquesta, per exemple, és l'última que el Servei de Control de Mosquits ha fet, però n'hi ha d'altres. A la pàgina web del Departament de Salut, si entreu a la secció del mosquit tigre, veureu com hi ha una sèrie de tríptics per imprimir i repartir la població. I el que es fa és explicar-li que a la gent que tots aquests recipients que tenim amb aigua produeixen mosquits. I el més important, sobretot, és fer-ho sobre el terreny, fer-ho porta a porta. Perquè molta gent, fins que no ho veu, fins que no li ensenyes el midor amb aigua i amb larves de mosquits, molta gent no acaba d'entendre o simplement no s'ho creu. I fins i tot, de vegades, quan els ensenyes, tampoc et creuen. Per això la importància i la dificultat d'eliminar aquests focus de cria de mosquits que ens trobem una mica per tot arreu. Però realment és el que cal fer. I, de fet, amb el temps i amb l'existència, finalment, almenys en una certa proporció, aquesta informació va calant i cada cop hi ha més gent que ja sap el que ha de fer. I, per últim, encara que sembli una mica irrellevant, també s'ha de donar informació sobre que la gent té la possibilitat de protegir-se utilitzant repel·lents i utilitzant roba adient. Aquí us he portat només un que m'ha fet gràcia, a un tríptic que explicaven més o menys com s'havia de protegir un. Clar, també és important, per exemple, explicar que aquests repel·lents d'ultrasons, doncs, que no funcionen. Els ultrasons, hi ha gent que creu que funcionen perquè els venen a tot arreu, però els ultrasons no fan res contra els mosquits. També s'ha vist, per exemple, que les pulseres o aquests pegats de repel·lent tampoc tenen cap mena d'eficàcia. L'única eficàcia que tu pots tenir és utilitzar un repel·lent tòpic aplicat sobre la pell, tal com diu el prospecte, segons les seves indicacions, segons les indicacions del farmacèutic, o bé utilitzant una roba per la que no puguin picar els mosquits, o bé fins i tot instal·lant la mosquitera a les finestres. Llavors, una mica resumint, des del municipi, què cal fer quan arriba una notificació? Quan t'arriba una notificació des de Salut o bé quan et truca algú del Servei de Control de Mosquits per avisar-te que hi ha una notificació d'un cas d'arbovirosi. Doncs el més important és establir la visita. S'ha de poder entrar en la propietat privada. El tècnic o el responsable que consideri el municipi, perquè en municipis petits, vosaltres ja ho sabeu, però el personal que treballa en el municipi de vegades ha de fer un munt de coses diferents. Clar, nosaltres ens han acompanyat des de tècnics de salut, de medi ambient, policia local, fins alcaldes o alcaldesses, perquè no hi havia ningú més per fer-ho. Llavors, ens heu d'acompanyar, hem de recollir les recomanacions i informar a la gent que ens trobem, doncs, cal fer. Després, vosaltres rebreu l'informe de la inspecció entomològica. Això us ho enviarem nosaltres i des del Departament de Salut. I heu d'aplicar les recomanacions que ho fem, que ja durant la visita moltes d'elles ja s'hauran aclarit, però si no, al final, en el document que s'envia ja està explicat. I caldria fer-ne un seguiment, és a dir, hi ha molts municipis que el que tenen és una empresa contractada i aquesta empresa fa el tractament. Doncs caldria saber, doncs, quin repartiment de dítics s'ha fet, què és el que ha dit el personal al que se li ha donat i, sobretot, l'eliminació dels focus de cria o els tractaments que han resultat en una. Tot això ho fem perquè heu de tenir en compte que tot aquest protocol s'estableix dintre del marc de la vigilància dels mosquits vectors que poden arribar a causar una transmissió autòctona o un brot d'aquesta malaltia. Llavors, tota aquesta feina que es fa, i en concret
la inspecció entomològica és per reduir el risc de transmissió d'aquesta malaltia. I de quina manera actuem amb la inspecció entomològica? Doncs intentant que la possible població de mosquits que hi hagi es redueixi al màxim. Com a mínim saber si allí hi ha una població important o no, perquè durant la inspecció veiem els focus de cria, veiem si hi ha moltes o poques larves, posem paranys, estem per allà fent aspiracions i al final ens fem una idea de si la població de mosquits és molt elevada o no. I a més, com que aquests mosquits es fa un anàlisi, també podem arribar a veure si algun d'aquests grups de mosquits es troba infectat pel virus causant del cas. Llavors, una mica com a cloenda i també perquè tinguem temps per fer les preguntes que considereu, algunes de les coses que ens hem anat trobant durant aquestes inspeccions que crec que són rellevants. Doncs, per exemple, el 2015, al municipi de Viladecans, i després de l'avís d'un cas importat de dengue, vam poder arribar a trobar una mostra d'Aedes albopictus infectada amb dengue. És a dir, els mosquits que criaven en aquest pati, perquè aquí hi havia molts recipients i hi havia una població molt important, van picar a la persona que va arribar malalta, que encara tenia virus a la sang, estava virèmic, els mosquits es van infectar i nosaltres els vam poder arribar a agafar i trobar que entre aquest total de 269 mosquits repartits en 8 mostres, una era positiva. Clar, això ens va fer portar a fer molts tractaments i moltes accions de control en aquest barri, perquè el perill era, si ja hi ha mosquits infectats, es pot declarar més casos i podem tenir tots. Us he de dir que no va haver-hi cap altre cas conegut, no va haver-hi cap mena de transmissió posterior. I va ser la primera vegada a Europa que des de principis del segle que hi havia hagut epidèmies de dengue es va trobar un mosquit infectat. De fet, quan hi havia aquestes epidèmies a principis del segle no hi havia la tecnologia per trobar el virus en els mosquits. Per tant, vam poder trobar per primera vegada a Europa mosquits infectats amb dengue i en aquest cas va ser aquesta època. Però també vam fer la inspecció del primer cas autòcton. Aquest que us acabo de dir era un cas importat, però resulta que també l'any 2018 va haver una persona que sense haver viatjat doncs estava infectada. Per tant, s'havia infectat d'un altre cas, el qual havia infectat a mosquits sense que ningú s'adonés i els mosquits havien al seu torn picat amb una persona i vam trobar el primer cas autòcton de dengue, que va ser a Badalona el 2018. També es va fer un esforç molt important per fer el màxim control possible i la màxima anàlisi possible de poblacions de mosquits i no va haver-hi cap altre cas. També vam trobar el primer cas de virus del Nil Occidental, que va ser en cavalls a Catalunya, que va ser a Penedès. I dir-vos que pel que fa al virus del Nil Occidental, des d'aleshores s'han anat trobant casos en cavalls, també s'ha detectat en aus i també s'ha detectat en aus migradores. Per tant, sabem que el virus està circulant per Catalunya des de fa alguns anys. El que sí que no hem tingut ha sigut ara per ara casos en cavalls. I ja, per últim, us voldria explicar, diguem-ne, l'impacte que tenen les inspeccions per un servei com el nostre i el temps que hi hem de dedicar. Llavors, quan fem una inspecció, doncs dediquem entre un o dos vehicles. Aquí veieu, més o menys hem fet un càlcul de les hores que dediquem tant per la direcció, com pels inspectors, com per la gent que hi va, les hores que hi ha, les hores que dediquem i, per exemple, en el cas de l'any 2019, va ser l'any que més casos vam tenir. Després, el 2020, doncs, la cosa va canviar radicalment per la pandèmia, però fixeu-vos que vam arribar a treballar 193 dies per persona, per una persona de treball. És a dir, que en una situació normal, ja veurem què és el que passa després d'aquesta pandèmia o en aquesta nova normalitat que diuen,
ja veurem com estan, com quedarem, però pel que sapigueu, una situació que podríem dir habitual i normal, doncs comporta una feina. I amb això jo acabo en aquests 45 minuts que més o menys havia previst i espero a veure les vostres preguntes, els vostres dubtes, i que intentem aclarir doncs, tot això que vosaltres heu passat. Bon dia. Bon dia. Ara contestarem a les preguntes que es facin o bé directament o bé pel xat. Doncs jo començaré contestant a una pregunta que ha fet l'Ajuntament de Dosrius i que ens pregunta que com s'han de demanar les inspeccions entomològiques, no? La sol·licitud d'aquestes inspeccions entomològiques s'han de fer a la Diputació de Barcelona en el model de fitxa que està en el nostre lloc web. Aquesta petició s'ha de signar electrònicament i s'ha d'enviar per EACAT. Això, vull dir, ho repeteixo, ho hem comentat abans, al principi de la sessió. Doncs, a veure, el més important és el treball tècnic i el treball preventiu, gràcies al qual doncs, no ha hagut cap problema més seriós d'alguns casos aïllats importats. No? Però des del punt de vista administratiu, que ho hem comentat abans, i de la traçabilitat, interessa que aquestes sol·licituds es facin en temps i en forma, doncs perquè si no, no hi ha manera de fer informes estadístics. A les últimes diapositives del Carles doncs, s'ha explicat l'esforç, un esforç molt important econòmic i tècnic que requereixen aquestes inspeccions entomològiques. I d'alguna manera o d'altra, això ha de quedar reflectit administrativament. No? Llavors, us preguem i molt doncs, que s'hauria de fer abans, però si no, es pot fer després, que això ens feu arribar aquest model de fitxa emplenat i que ho tramiteu electrònicament. I per posar un exemple, doncs, i després volia fer-te una pregunta a tu, Carles, doncs mira, vosaltres heu intervingut fa uns pocs dies en un municipi d'aquí del Vallès per un cas de dengue doncs d'una persona que va viatjar a Kènia, no? Vull dir, ho tens present, no, Carles? Sí. Doncs això, en aquest cas, a l'Ajuntament implicat, doncs se li han enviat dos correus electrònics demanant aquesta fitxa i després també s'ha fet una trucada. O sigui, hem fet tres intents en formalitzar aquesta situació administrativa. Doncs ha passat aquest temps, vull dir, l'informe s'ha lliurat ja fa uns dies, però no tenim aquest model, vull dir, emplenat ni signat. Tornarem a insistir, però bueno, ho dic per als ajuntaments que estan presents i per la pregunta que ha fet l'Ajuntament de Dosrius, doncs que nosaltres facilitem en la millor manera possible doncs, és agafar un Word, posar les dades del tècnic municipal que ha d'acompanyar al Servei de Control de Mosquits i després enviar-la per EACAT. O sigui, aquest tràmit administratiu és important i ja que ho ha preguntat al Dosrius, doncs ho fem extensiu a la resta dels ajuntaments. Bé, doncs fet aquesta apreciació administrativa i ara des del punt de vista tècnic, Carles, ja que de moment he vist que no hi ha preguntes ni en el xat ni aquí a mà alçada, doncs en aquest cas concret del municipi del Vallès, no, de que era una persona que ha fet les vacances a Kènia, es veu un decalatge quan va tornar de vacances, que va ser a primers de setembre, i quan els serveis territorials de la Generalitat doncs, van engegar aquest cas, no? Que va ser doncs, a la vora d'una mica més de dues setmanes, tres setmanes. No? I voldria doncs, que explicar, vull dir, a veure si ens pots explicar una mica més el cicle intrínsec en les persones i el cicle extrínsec en el mosquit per veure que pot passar des de que s'inicien els símptomes fins que s'inicia la inspecció entomològica
uns quants dies, o sigui, però que això està més que justificat perquè per la transmissió d'aquesta malaltia s'ha de passar tant el cicle intrínsec en les persones com a l'extrínsec en els mosquits. No sé si, Carles, es pot fer 5 cèntims d'aquests cicles. Sí, mira, també volia comentar que hi ha alguna pregunta en el xat que deia que quan triguen a donar-se resultats de positivitat al CRESA des que se li entreguen les mostres, que caldrà començar a actuar abans dels resultats. Ho explico tot, el que comentes i això tot una mica junt. Serà una mica pormenoritzat, però crec que val la pena dir-ho. Per una banda, en les inspeccions el que intentem és fer-les el més ràpid possible. És a dir, que des del moment que ens arriba a nosaltres la notificació i que anem a fer la inspecció, que passi el menor temps possible, que fem aquesta inspecció el més ràpid possible, enviar les mostres i després tenir els resultats el més ràpid possible. Llavors, el que fem primer és nosaltres habitualment no triguem gaire més en mitjana de 2 dies des que se'ns arriba a notificar i fem la inspecció. I triguem habitualment 1 dia més en enviar l'informe. Ho fem així ràpid i sense esperar el resultat del CRESA perquè els municipis tinguin ja la informació per poder actuar el més ràpidament possible sense haver-se d'esperar. També heu de pensar, però, que la mitjana entre que es detecta el cas i nosaltres acabem anant, ja no és de 2 o 3 dies, sinó que són potser de 11 dies. O sigui que s'acumula molt de temps abans, per diverses raons. De vegades no és gens fàcil determinar si la persona està malalta o no. Vull dir, no és una cosa immediata. Nosaltres sí que ho podem fer més ràpid si ens posem en contacte amb el tècnic municipal. És només qüestió de quedar pel dia que ens poden rebre, que quasi sempre és el dia següent, perquè penseu que la persona probablement encara es trobi malalta o ha de fer repòs o s'ha de quedar a casa seva. I llavors, quant de temps triga el CRESA en donar resultats? Doncs ho fan també el més ràpid possible. Hi ha vegades aquí que les mostres coincideixen que arriben doncs, justament a finals del divendres. Llavors, és una mica difícil tenir un resultat durant el cap de setmana. Però molt habitualment els resultats es fan quasi d'un dia per l'altre. Per exemple, en el cas de la detecció del virus en aquella diapositiva que us explicava de Viladecans, de Dengue Aedes albopictus, va ser d'un dia per l'altre perquè ja nosaltres vam dir que hi havia un risc molt evident d'una població molt elevada i que la persona estava allí i que era evident que li picaven els mosquits. Llavors va ser molt ràpid. En general és molt ràpid. I no ens esperem a tenir el resultat per demanar als tècnics que facin les mesures de control. O sigui, no esperem en això. I el que comentaves, Manel, de cicle intrínsec i extrínsec, clar, una cosa és el cicle del virus en la persona, que és l'intrínsec, i una altra en el mosquit. Llavors heu de pensar imaginem aquest cas de la persona que ha anat a Kènia, doncs va anar a Kènia, en algun moment li va picar el mosquit que estava infectat, el va infectar, i a partir de que va començar a tenir símptomes, es considera que fins a un màxim de 10 dies aquesta persona pot arribar a tenir el virus a la sang com perquè un mosquit després el piqui i es pugui infectar al seu torn. Aquests 10 dies és un màxim. Habitualment, el moment en què hi ha més perill és entre el moment de l'inici dels símptomes i 3 o 4 dies. Però hi ha estudis que diuen que fins als 10 dies pot haver-hi el virus a la sang. Llavors, el que és important és que es vagi a fer la inspecció el més ràpid possible. Però, clar, hi ha vegades que aquesta persona doncs ha posat malalta no quan ha arribat aquí, sinó abans, quan estava encara acabant el seu viatge. Fins i tot ha viatjat malalta. Ha arribat aquí temps després. No se sap massa bé en quin moment tenia els símptomes. Tot això ho fa complicat, aquesta primera part. I després s'ha de tenir en compte que un cop el mosquit pica la persona i anem a suposar que el mosquit rep el virus perquè la persona estava virèmica i en alimentar-se d'aquesta sang el mosquit s'infecta, ha de passar
a un temps, que sol ser uns 2-3 dies perquè digereixi la sang, el virus ha de travessar, diguem-ne, la paret de l'estómac, ha d'arribar a la cavitat general i ha d'arribar a les glàndules salivals, havent ser replicat abans, i aquest mosquit que s'ha alimentat de sang i que fa una posta d'ous ha de trobar una persona per picar-la i, al seu torn, infectar aquesta persona. Clar, aquest cicle depèn també de la temperatura exterior. Els mosquits no tenen una temperatura regulada com nosaltres, depèn de la temperatura exterior. I aquest, aquest període extrínsec varia molt, doncs no és el mateix que sigui al pic de l'estiu amb una temperatura mitjana molt elevada a l'ambient o que sigui a principis de novembre, que llavors serà molt més llarg. Però tot això dona tantes variables que al final és força complexa de saber el risc real i a la pràctica el que nosaltres fem és, des del moment que rebem la notificació, ho intentem fer de la manera més ràpida possible. I per això triguem uns 2 dies en fer la inspecció, un altre dia en enviar l'informe i després el CRESA triga molt poc, triga un dia o dos en dir si hi ha una mostra positiva o negativa, però pràcticament sempre són negatives. Aprofito per dir-vos que el CRESA, en una campanya que està fent de vigilància del virus del Nil Occidental, ha trobat per primer cop a Catalunya mosquits, un grup de mosquits infectats per virus del Nil Occidental, en un lloc on hi havia un parany i es feia un seguiment. Manel, hi ha una altra pregunta aquí. No sé si t'has fixat què fa Montserrat Artés. Sí, de l'Ajuntament de Sabadell, no? Sí. Sí, la comentes o... Bueno, com vulguis. Sí. O la llegeixo directament del xat. Llegeix, llegeix. Sí, bueno, doncs la Montse Artés ens pregunta que com fer compatible aquests dos factors. Primer, l'acúmul d'aigua en recipients per a hortes amb risc de contenir larves, i l'adaptació a les restriccions d'aigua en una situació futura bastant probable de sequera amb el canvi climàtic, no? I com ho veus, Carles? Sí, mira, un dels problemes que ens trobem són aquests recipients en hortes. Ara bé, hortes hi ha de molts tipus. Hi ha hortes que podríem dir legals i hortes alegals. Hi ha molts municipis que tenen aquests espais que estan en un buit legal, tipus zones expropiades, zones on hauria de passar una carretera, marges i llocs així, que sovint la gent els ocupa per fer hortes, podríem dir, alegals. El que passa és que molts municipis això ho han volgut regular i llavors estableix una sèrie de normes perquè allò no es converteix en un descontrol. Hi ha de tot tipus. Jo ara, per exemple, estic pensant en uns horts lúdics del Prat de Llobregat que, per evitar aquest problema, tenen tots els horts, l'aigua és per canonades. O sigui, no poden tenir ells cap mena de recipient a l'aire lliure amb aigua. Està prohibit. Està prohibit perquè produeixen mosquits. Llavors, com ho fan? Doncs tots són canonades i quan han de regar, doncs obren aquestes canonades, quan no han de regar les tanquen. Clar, els horts lúdics municipals, el municipi sí que pot posar mesures. Ara, què passa amb tots els horts privats? Què passa amb tots els horts legals? Doncs, mireu, és molt simple. Qualsevol recipient entre la primavera i la tardor que estigui a l'aire lliure i que acumuli aigua durant aproximadament una setmana, pot produir mosquits. Llavors, si tenim això, segurament tindrem mosquits. Que si en una situació futura de sequera, doncs, a veure, el canvi climàtic el que té clar és que la temperatura puja. En el cas de les precipitacions és més difícil de preveure. Si hi haurà més sequera o menys, serà difícil de saber. En tot cas, sí que vivim en un espai mediterrani on les sequeres són habituals. Jo el que us he de dir és que recipients com els que heu vist a la presentació,
amb aigua, recipients de tot tipus, per tenir aigua de pluja, per regar, per fer el que sigui, són un focus de cria terrible. I és que ja no és el tema de que els usuaris els piquen els mosquits, sinó que es pot donar una transmissió de malalties. Recordo un cas que va ser el dengue autòcton de Badalona, que la persona malalta justament va coincidir amb la seva setmana de vacances i com que tenia molt pocs diners, se'n va anar a fer un tour metropolità, que digui jo. Va passar per, crec que va ser 5 municipis de l'àrea metropolitana. I crec que un d'ells era Mollet, i a Mollet hi ha una zona d'horts legals que és extraordinària i que la persona deia que allí hi havia una quantitat de mosquits terrible i que quan anaves allí t'acribillaven. No es poden tenir aquests recipients. S'ha de fer el que sigui perquè el rec sigui d'una altra manera. Jo no hi veig cap altra solució. Bé, doncs ara tenim una altra pregunta de la Tamara Navarro de Ripollet i ens pregunta, bueno, bon dia, el virus dins dels mosquits pot passar als ous larves i en un principi en la transmissió transovàrica del virus. Ah, suposo doncs que serà el millor, no sé si serà igual pel virus del Nil Occidental, Zika, dengue, chikungunya, però en principi la pregunta és generalista. Sí. Dins dels mosquits pot haver-hi una transmissió transovàrica? Mireu, teòricament en alguns virus pot haver-hi aquesta transmissió que es diu vertical. Es diu vertical, diguem-ne, per diferenciar-ho de l'altre, que és l'habitual, que li diu un horitzontal. En aquest cas seria doncs, que una família infectada amb virus passés el virus als ous ho passessin a les larves, quan es convertessin en adults, estiguessin ja, aquests adults estiguessin infectats. En alguns d'aquests casos, crec que és en el cas del Zika, s'ha vist que podia arribar a haver transmissió vertical, però són coses molt rares. També en el virus del Nil Occidental es considera que pot ser, fins i tot en alguns virus es considera que pot haver una transmissió venèrea i després vertical, que ja seria el més rebuscat possible, que una família infectada, quan copula amb un mascle, no, al revés, un mascle que s'ha infectat per transmissió vertical, o sigui, un mascle que ve d'una larva infectada, al seu torn, quan copula amb una femella, infectés la femella i la femella et passés el virus. Tot això en laboratori es veu que és possible, però en la natura és raríssim trobar-ho. I només s'ha trobat en condicions de camp, en situacions d'una transmissió enorme en moltíssims casos. Per nosaltres, jo diria que no ens hem de preocupar en cap dels virus que pugui haver una transmissió vertical. Hi ha una altra pregunta relacionada una mica amb els horts. S'insisteix, no?, que hi ha molts horts que no disposen d'aigua corrent i només poden regar a través de l'aigua acumulada. I es pregunta si tenen una xarxa amb un mallat molt petit que eviti la cria de mosquits perquè és molt difícil doncs, que aquesta gent no continuï amb l'activitat dels ous. Això és de la Susana Rivera. Jo entenc que el millor és no tenir aigua, però clar, hi ha aquestes situacions que no se sap ben bé com actuar. Tu com ho veus, això, Carles, de tenir una malla molt petita doncs, que no deixi la sortida de mosquits adults? Home, jo el que crec és que en teoria pot funcionar, però a la pràctica és difícil que funcioni bé. Perquè, a veure, molts d'aquests horts no són precisament un compendi de mesures molt rigoroses i correctes. Qui té un hort i té aigua acumulada per regar, difícilment pot tenir aquest dipòsit tancat de forma hermètica o bé tancat amb una malla que no estigui trencada, que ajusti per tot arreu i que sempre l'estigui posant i traient i que ho facin tots els seus bidons. Estaria bé si es pot comprovar que realment ho fa
sempre de forma estricta. Però jo estic fart de veure bidons teòricament tancats hermèticament i obres aquella etapa teòricament hermètica i dintre està ple de mosquits. I els mosquits entraven i sortien per aquella etapa hermètica, perquè la realitat és que no l'han pogut tancar bé, perquè és que és molt difícil. Però jo crec que tot això també depèn de la situació en què trobes i del rigor. Jo, no sé, en la pandèmia ja veieu el que s'ha hagut de fer. Imagineu-vos si tinguéssim una epidèmia d'alguna d'aquestes malalties realment seriosa com hi ha hagut en altres països. Potser ens ho prendríem d'una altra manera i diríem, pues, escolti, aquí no es pot tenir un hort amb bidons per regar. S'ha de regar d'una altra manera. Dependrà de les situacions futures, clar. Una altra qüestió que ens plantegen en el xat és de la Mercè Marçal i ens comenta, bon dia, quines recomanacions donaríeu per evitar la proliferació de larves i mosquits als típics abeuradors rentadors que tenen molts municipis? Hi ha tractament eficaços? No acabo d'entendre què són aquests abeuradors rentadors. No sé si es refereixen abeuradors per ramats o alguna cosa així. A veure, si hi ha un espai amb aigua que no és un recipient, diguem-ne, d'aquests que s'utilitzen per tenir aigua o és un recipient mig abandonat o abandonat del tot que el pots eliminar, sinó anem a suposar un recipient que té una funció concreta que no es pot evitar. Doncs el que caldria fer és que l'aigua estigués sempre molt neta, que no es pogués embrutar en matèria orgànica, si tenen aigua permanent que s'instal·li que hi hagi depredadors, però això ho veig molt difícil, i en el cas de que no sigui possible, potser s'hauran de secar del tot i no permetre que hi hagi un cicle amb aigua cada setmana, però també hem de tenir en compte que el que no podem fer és anar-los omplint i assecant cada quan sigui, perquè llavors potser el que hauríem estaríem fent és fer una cria de mosquits, perquè, per exemple, l'Aedes albopictus doncs, posa els ous no directament sobre l'aigua, sinó a les vores i necessita que l'aigua després pugi. Llavors, a veure si creiem que el que fem és aturar la cria larvària, el que fem és provocar la cria d'aquests mosquits. En tot cas, mai ha d'estar més de 5 dies a l'estiu amb aigua. Josep, hi ha alguna pregunta aquí a mà aixecada o en un principi? No, a mà aixecada no. Val. Doncs una altra, vull dir, aprofitant que no hi ha preguntes, Carles, sí que vull dir, ens agradaria que aquests nivells de risc que trobeu a les inspeccions entomològiques, el 2 i el 3, que són els més normals, no? I ja que la majoria som ajuntaments que estan aquí a la sessió, doncs les mesures preventives i correctores que deriven d'aquest nivell de risc que es troben a les inspeccions entomològiques. O sigui, per la gent que sàpiga que quan tingui una inspecció d'aquest tipus normalment anirà a parar als nivells 2 i 3, que són els que li pertocarà fer en el seu municipi, per retrobar una mica què has de fer quan després de rebre la inspecció entomològica. Doncs, mira, el que nosaltres donem unes recomanacions generals. Clar, cada municipi és un cas concret, però en general, clar, com ja se sap, els municipis són els encarregats de fer el control de plagues i encara que això ben bé no deriva d'un problema de control de plagues, sinó que és un tema de salut, doncs als municipis ara per ara els hi toca fer aquestes mesures correctores. Llavors, habitualment, el que trobem són focus de cria que s'han d'eliminar, tots aquests recipients, aquesta brossa, totes aquestes andròmines que t'hi trobes a les inspeccions, doncs eliminar-les, buidar-les, posar-les cap per avall, aconseguir que no tenen aigua. Després, hi ha llocs que no hi ha més remei que fer un tractament. Per exemple, els embornals. Els embornals, doncs, estaran secs o tindran aigua,
però no podem fer nosaltres que estiguin secs o que tinguin aigua. Llavors, en totes aquelles zones que nosaltres els indiquem que s'ha de fer tractaments, doncs hauran de parlar, o bé si ells... Hi ha municipis que tenen campanya de control de mosquit tigre o campanya de control de mosquits, i alguns fan campanyes de control en embornals. Doncs si tenen la campanya activada, se'ls diu, mireu, en aquests carrers els embornals els heu de tractar i els heu de seguir. Llavors, els que tenen aquesta campanya de control d'embornals, doncs ho fan, i els que no, doncs habitualment tenen quasi sempre una empresa de control de plagues, i llavors aquesta empresa de control de plagues habitualment sap què és el que ha de fer. En tot cas, si hi ha algun dubte que no es poden resoldre, sempre ens ho poden preguntar. Però bàsicament els embornals es tracten amb grànula, amb un producte biològic, i les zones que no són embornals de vegades es troben amb canals de rec o zones entollades que produeixen mosquits, o de vegades són coses que tenen a veure amb depuradores, amb aigües amb molta matèria orgànica, doncs també el que cal fer és un tractament biològic amb aquest tipus de productes biològics que estan a l'abast de les empreses que fan control de mosquits. I només en casos molt determinats hem recomanat de fer adulticides. I són aquests casos en els que o bé hi ha hagut un cas que ja no era importat, o bé hi havia una densitat d'adults molt elevada i molt notable en zones molt concretes. Per exemple, imaginem una zona de vegetació en una urbanització on veiem que hi ha desenes i desenes d'adults de mosquits. Doncs potser es recomana en aquella zona de vegetació fer un tractament adulticida. El que no hem recomanat fins ara mai, i el que tampoc ens hem trobat en una situació, és fer adulticides generalitzats. Si heu vist als mitjans quan s'ha donat els casos de virus del Nil Occidental a Andalusia, que hi ha hagut moltíssima alarma, perquè hi ha hagut 77 casos en humans, ja no dic en cavalls són centenars, amb 7 morts. Si veieu pels mitjans, el que surt quasi sempre és una persona amb un mono de plàstic blanc, amb ulleres i amb una màscara molt evident, tractant amb insecticida una mica per tot arreu. Clar, aquests tractaments generalitzats tenen, per una banda, ho cobreixen tot amb substàncies que són nocives. Per una altra, caldria veure si tots aquells espais que tracten realment hi ha població d'adults, o si allí poden arribar a haver adults que vagin a descansar i que es puguin impregnar amb l'insecticida. Jo no sé si algunes d'aquestes mesures han sigut més aviat per demostrar que s'estava fent alguna cosa o si realment eren les millors. Els tractaments adulticides s'han de fer de manera molt puntual i sempre que sigui estrictament necessari. I una mica això seria el que caldria fer. Ah, i per últim, donar informació a la població, en especial en urbanitzacions i en zones molt rurals, als veïns, perquè no es converteixi en un focus de cria. La manera és anant porta per porta, repartint els tríptics que us podeu baixar i imprimir de la pàgina web de la Generalitat de la secció de mosquit tigre. Allí ja veureu que hi ha uns tríptics que estan en PDF i que us els podeu imprimir i els podeu repartir. Bé, Carles, mira, ara tenim tres preguntes més, que amb això suposo que ja donarem per acabada la sessió. Mira, la primera és del José Luis Casanova, de l'Ajuntament de l'Hospitalet, que ens pregunta precisament una qüestió que ha sortit en aquesta darrera inspecció entomològica que heu fet vosaltres al municipi del Vallès, no? La pregunta és, en la inspecció entomològica es considera només l'entorn del domicili del malalt o també, a més, l'entorn del lloc de treball d'on va fer esbarjo, etcètera, familiars i tal? Com en aquest cas, precisament, la persona estava a Barcelona, però anava a aquest municipi, doncs ens ho pots il·lustrar amb aquest cas pràctic
que heu fet aquests dies? És una molt bona pregunta i, de fet, això em fa pensar que si una altra vegada faig una xerrada similar, ho diré. No ho he dit perquè em volia centrar només en com era una inspecció tipus, però en aquest últim cas, per exemple, és bueno, la resposta immediata és sí, es va a tots els llocs que es considera que és necessari. I en aquest cas era una persona que viu a Barcelona, a la ciutat de Barcelona. Per tant, és un cas que la inspecció ho fa l'Agència de Salut Pública de la ciutat de Barcelona, però que va anar a casa dels seus pares i va estar allí uns dies en aquests 10 dies que es considera de període evident. Llavors, es va a tots els llocs on aquesta persona ha estat en període epidèmic. Es va, doncs, en aquest cas era al seu domicili, al domicili dels pares, però també es va al seu lloc de treball i també es va a tot arreu on hagi estat. El cas que us comentava abans, del primer cas autòcton de dengue, que era de Badalona, doncs aquesta persona va estar, crec que era, a 5 municipis diferents. Doncs vam haver d'anar als 5 municipis diferents, perquè, a més, com que era un cas autòcton, doncs, clar, calia seguir-ho molt de prop. Llavors, sí, tot això també, de fet, ens ve una mica marcat pel que ens diu Salut. Clar, nosaltres, d'entrada, no sabem on ha anat aquesta persona, però Salut sí, perquè tota la part que jo no he explicat i que és la part del protocol que té a veure amb tema sanitari, a banda de determinar si aquesta persona el que ha tingut és, per exemple, dengue o no, o és un dengue dubtós o el que sigui, també determinen on ha estat, el dia que ha arribat, el dia que ha començat a tenir símptomes, a quins llocs ha estat, on treballa i si ha estat en aquests llocs. Perquè, clar, hi ha gent que arriba i està malalta i des de que arriba està a l'hospital. Aquesta persona només ha estat a l'hospital i ni el trajecte que ha fet. El que havia gent és diferent, gent que no té símptomes i que ha aprofitat per anar-se'n a fer excursions per tot arreu. Llavors, una mica depenent del que ha passat, es fan aquestes altres inspeccions complementàries i per cada un dels llocs on ha estat, si es considera que és necessari, es fa una inspecció. I, de fet, aquesta és la raó per la qual hi ha un número determinant de casos, però hi ha més inspeccions entomològiques. De vegades, d'un cas, se'n deriven 2 o 3 o 4 inspeccions. Doncs ara hi ha, diguéssim, les dues últimes preguntes, si no hi ha res. Una, vull dir, són de l'Helena Planella. Una, en un principi, va més cap al nostre servei i una altra més tècnica per tu, no? Doncs la Helena ens pregunta si... Bueno, no, perdona, això és de l'Ajuntament de Canovelles, Marga. Podem fer servir els vostres díptics? I, bueno, la resposta és que qualsevol ajuntament pot fer servir els díptics, vídeos, compte, cartell i els documents que posem a l'abast dels municipis en el nostre lloc web. O sigui, una part important de la Diputació és la formació dels tècnics municipals i la difusió de documents que poden ajudar a les seves tasques. O sigui, la resposta en un principi és que poden fer-lo servir sempre, vull dir, respectant les autories de les persones que han intervingut i de les institucions. Després, l'altra pregunta, més tècnica, i potser això doncs, ja es va preguntar al segon seminari del Roger Eritxa, però també convé recordar-lo, doncs ens pregunta l'Helena Planella per quins casos estaria indicat el tractament biològic preventiu amb bacteris i si tindria alguna contraindicació. Doncs això sí que, Carles, si pots respondre a aquesta pregunta de l'Helena Planella. Sí, els tractaments biològics estan considerats en tots els llocs que no hi ha forma possible d'eliminar el focus de cria. Com hem dit, aquests subjectes abandonats, que el que convé és eliminar-los. Doncs en un lloc, per exemple, un canal amb aigua, amb molta matèria orgànica que produeix, que no té flux i que produeix larves de mosquits, doncs aquí estaria indicat i no té cap contraindicació perquè no té cap mena de nocivitat ni tan sols per
per vertebrats, és a dir, aquests bacils són tòxics només per tres famílies d'insectes. Afortunadament, una de les famílies és la família dels mosquits. Llavors, no té cap contraindicació. Val, i una qüestió que ens fa l'Eduard, que és una pregunta, és a dir, a Catalunya s'està treballant amb la bactèria Wolbachia pipiens que bloqueja la transmissió del virus als mosquits. Tu saps si s'estan fent estudis amb aquest bacteri, Wolbachia pipiens? A veure, la Wolbachia és un bacteri, podríem dir, endosimbiont, o com a mínim que és present en molts insectes, entre ells els mosquits, i és una eina que en principi es pot arribar a utilitzar com a sistema de control de mosquits, però que a la pràctica no ha passat de proves de laboratori i proves de camp. La idea és que, en aquest cas, seria que hi ha, per exemple, en el cas de Culex pipiens, si s'arriben a infectar amb una Wolbachia que no és la que tenen habitualment, doncs, en alguns casos, no hi ha transmissió de determinats patògens. Ara per ara, tot això només és a nivell de laboratori. I us puc dir que aquí s'han fet, les coses que s'han fet a Catalunya ha sigut estudiar mostres de mosquits. Precisament s'ha fet amb el Cresa Hirta, amb mostres de diferents punts de Catalunya, per veure d'entrada quines eren les poblacions naturals de Wolbachia. I se n'ha trobat doncs, que hi ha de dos tipus, i són presents doncs, en Culex pipiens ja de Salvopictus. Però d'això a poder-ho utilitzar com a mesura de control o com a mesura de bloqueig de transmissió d'alguns patògens, doncs hi ha un tros encara molt llarg per recórrer. Bueno, Josep, no sé si hi ha alguna cosa més. No, jo no tinc cap, no he vist cap mà aixecada. Perdoneu. Manel, sí que hi ha una altra pregunta de la Marta Puig de Mataró, te l'he passada pel xat, però la comento ja en veu alta. Diu, quin seria el radi d'inspecció òptim al voltant d'un punt de detecció d'infecció? Molt bé, sí. Mireu, això ha anat canviant perquè en un principi el radi estava pensat per l'únic vector que es considerava que era de Salvopictus per aquestes altres arbovirosis. Però clar, en el cas del virus del Nil Occidental, tenim en compte, sobretot, Culex pipiens. És molt difícil, el radi està pensat, la idea és, bueno, doncs, si aquesta persona ha arribat malalta i està aquí, diguem-ne, els mosquits que el puguin teòricament picar fins on poden anar o des d'on poden venir per trobar-lo i picar-lo, fins on fem el radi? 10 quilòmetres, 5 quilòmetres, 1 quilòmetre, 100 metres, 200, 150... A veure, s'ha de dir que aquests radis teòrics d'activitat dels mosquits no són més que teòrics i que, a més, varien amb el temps. Un mosquit en un dia es desplaça un espai, però en una setmana doncs, l'espai pot ser un altre. Llavors, és difícil d'establir un radi que tingui un sentit molt estricte i que sigui exactament aquell. Llavors, es va començar per un radi d'uns 100 metres, però depenent de la situació, es pot fer entre 100 i 200 metres. També penseu que si heu de fer una inspecció entomològica en un lloc densament poblat, amb molts carrers petits, per exemple, en un radi de 300 metres, doncs potser caldrà fer un esforç descomunal per mirar tots els llocs que has de trobar. Llavors, en principi, s'està fent un radi entre 100 i 150, però també tenint en compte la distribució dels carrers, si és una zona rural o és una zona urbana, tu no fas només un perímetre d'un cercle, aquest cercle amb aquest radi teòric d'aquests, posem 100 metres, l'has d'adaptar a les construccions i als espais que hi ha allà. Imagineu-vos que una part agafa un costat d'una muntanya d'un bosc de pins on no hi ha cap mena de possible focus de cria. Doncs potser t'aniràs més a la part de l'urbanització que no pas en aquesta part de muntanya perquè allí ja veus que les probabilitats de trobar un focus de cria són menys. Llavors,
En principi són entre 100 i 150, però ens adaptem a la situació que trobem en cada cas. Bueno, Josep, si, o sí. Esther, si no hi ha ara més preguntes i tal, ja estem en hora. Potser seria l'hora de fer el comiat i doncs, vale. vull dir lo de la quarta sessió, que ja serà... Sí, ara ho comento. Molt bé. Vale, pues, a mi sols em queda agrair als assistents i al senyor Carles Aranda la seva magnífica presentació. I bueno, pues, recordar-vos que tenim una quarta i última sessió el dia 10 de novembre i que a partir de no sé quan serà, però vos enviarem el link perquè vos pugueu apuntar. ¿Vale? I bueno, res més. No sé si voleu dir alguna cosa més. Hola. Moltes gràcies per tot. Bon dia. Bon dia. Molt bé, doncs, moltes gràcies.